Bona tarda. Bona tarda. Justament ara fa pràcticament un any va exposar la primera part de la trilogia de Dante, de l'Infern. Quan el vam entrevistar aleshores esperava tenir llest el Purgatori, l'exposició on estem ara, per l'abril maig, i justament el Paradís per aquestes dates, Cert. novembre-desembre. El Purgatori se li ha fet llarg. S'ha fet un purgatori, del purgatori. És a dir, sí, donde dije digo, digo Diego. És a dir, jo calculava, però potser era massa innocent pensar que amb la força de contingut que té el purgatori el podria fer en uns mesos, perquè ja el tenia més o més enllestit, però a endinsar-me dins d'ell vas dir, això no acabo ni boig en aquesta època. Llavors vaig parlar aquí amb direcció i van entendre que demanés una pròrroga per poder fer-ho d'una manera una mica coherent, no? Perquè clar, cada vegada que passava d'una grada a una altra grada, d'un pecat a un altre pecat, havien 100 personatges, reflexions, i ho havia de sintetitzar tot això en dos dibuixos com a molt. I es va fer una mica com feixuga la tasca. Al final ha sortit, però ja t'ho dic, és a dir, massa innocent pensar que la podia fer en uns mesos, massa innocent. Què és el que l'ha captivat del Purgatori? Fins al punt d'endinsar-se tant, de necessitar més temps, d'aprofundir més en l'obra? El Purgatori és la part més desconeguda de la Divina Comèdia. Potser tothom coneix l'Infern. Qui no coneix l'Infern de Dante? D'aquí surt, tu saps, el concepte de l'adjectiu dantesc. Però realment el Purgatori és tota l'explicació de per què has de passar per ell. És més poètic, diria que és més bonic, és un exercici molt més romàntic, més poètic, més complex, perquè l'altre final és castigo i pecado, és a dir, que és càstig i pecat, és a dir, tu peques de tota manera i jo faig el càstig tal, és el contrapàs. Aquí no, aquí és un passeig en què tu, els personatges entren, surten, no pateixen perquè van a veure Déu, però per altra banda han de reflexionar, se les dona les benaurances, se les dona oracions, se les dona exemples de com han de reaccionar, parla de l'amor desmesurat. Resulta que la part més silenciosa, que és la part del purgatori, resulta que és la més cridanera, la més important, perquè és la que enllaça el cel amb l'infern o l'infern amb el cel. Sense el purgatori no tindria sentit, és com la vida, no? El naixement, la vida i la mort. I ara estem justament a la vida. Això és el purgatori. I clar, d'aquí tot l'any de reflexió. La idea de purgatori que tenies quan va acabar l'altra exposició, la primera, la de l'Infern, ha canviat respecte a la idea de purgatori que heu tingut un cop? Heu passat pel purgatori, per entendre? Pues te diré que absolutament. És a dir, no té res a veure res del que tenia pensat amb tot el que després de llegir, relegir i estudiar i començar a fer els primers bossetos, vaig veure on em portava, perquè al final et porta. Primer fas la reflexió, la llegeixes, però una vegada això has d'oblidar el que has llegit per començar a interpretar amb el teu estil. Llavors les iconografies, jo pensava que serien igual de sensacionalistes que l'Infern, no, ja no eren igual. I llavors tota la idea va canviar i és un treball, potser es veuen els dibuixos, més introspectiu, parlo més de mi. En l'altre no parlava de mi, sí que parlo de la meva obra, el meu treball, el meu estil, però aquí m'he reconegut en alguns llocs. I això és el canvi potser substancial, és més autobiogràfic. Repassant l'exposició he tingut la sensació de que era més acolorida que l'Infern. Sí, és més acolorida perquè, clar, aquí ja es vislumbren, aquí en la simbologia de Dante parla del blanc, la puresa, parla del vermell, la sang de Crist, parla del blau, i el verd, l'esperança, tots tenen una explicació. Parla de l'argent, parla de l'or. I llavors aquests colors és perquè ja comencen a vislumbrar-se, diguéssim, una mica
dels colors del paradís, perquè ja deixa passar una mica d'intuïció de Déu. Llavors, clar, els colors han de començar a ser més majestuosos. Potser estem en la part més apaivagada, però comencen a haver blaus, els àngels ja són imponents, ja són daurats, comencen a veure els colors que han d'explotar en el paradís, que ja és una explosió de colors que ja ara sí segur serà d'aquí a un any. Això segur. Veient alguns dels personatges, s'aprecien unes quantes coses, no? Per exemple, aquest que tenim aquí darrere, abans us ho comentava abans de començar l'entrevista, no? Un toc una mica comiquero, i diria que el personatge aquest que crida, que també és el que està a fora de l'exposició, em recorda una mica una portada d'un disc de King Crimson. Ah, sí, sé què en dius. Sé què en dius, que és una cançó que m'agrada, que és de 20th Century Men. Exacte. Impossible de pronunciar per mi. Però sí. Jo vinc d'aquesta herència. Jo vaig començar, parlàvem fa un moment sobre... Vas començar amb els còmics de Marvel, americans, amb els europeus, amb Harold Foster de Príncipe Valiente, amb el Will Eisner de Spirit, i aquesta marca, aquesta super expressivitat i també aquesta línia contundent negra d'aquest còmic clàssic, soc una mica hereu, és a dir, també de l'expressionisme alemany segurament i del meu estil. Però clar que n'hi ha una barreja que, si pot ser, en alguna època de la meva vida la vaig rebutjar perquè em semblava un arte menor, és un error. Està dins de la meva herència i està dins del meu gest. Sí, i estic ben content que puguis veure i esbrinar que és veritat. O sigui que s'hi sembla a la portada. Quan pinteu, escolteu música? Jo sense parar, sí. A més, em poso música que m'ambienti per aquest moment. I pel purgatori que us heu posat? He posat molt jazz. És curiós. Perquè el jazz m'ho va explicar un amic, és musicòleg, em va dir una cosa que em va agradar molt. Mira, t'has librado de la tirania de l'estribillo. I em va fer molta gràcia. I és veritat, és lineal, t'explica una història, va narrant, ara estàs content, ara estàs més alegre, potser ara t'enfades, és un camí. I llavors aquestes peces musicals m'ajudaven a endinsar-me en el camí que jo estava fent. A vegades em provocava estar més trist, i em posava la sinfonia de l'emperador de Beethoven, que a mi m'encanta. Sí que ha estat important, no sé com dir-ho, autoinfluenciat, autoinduït a posar-me en situació amb certes músiques. Reggaeton no he escoltat. No. Ho veuria difícil. Potser seria per l'infern. Exacte. Per l'infern quina música vau escoltar, si no recordeu? Molta clàssica, molta clàssica. Wagner? Wagner i... no vull equivocar-me, Liszt, que el vaig descobrir, és a dir, no em vaig de culte musical, el vaig descobrir, va començar a agradar-me i m'endinsava molt també. És com un actor, t'ajuda a situar-te i necessito aquest context. I la música a tot volumen, això és importantíssim. El purgatori s'està una mica més fresquet? Un puntet més fresquet. Almenys tens el consol que les passes putes, que pateixes, però que on arribaràs s'estarà molt bé. Com a expert en temes de purgatori, ara que l'heu pintat, això del purgatori és com el futbol, que si baixes de categoria no pots tornar a pujar, és a dir, si et portes malament al purgatori pots tornar a l'infern o ja si estàs al purgatori... A divisions inferiores, no? Exacte, vull dir... No, en el purgatori, si estàs, diguéssim que la lliga l'has jugat a la vida, i a la vida decideixes la teva classificació. És a dir, si t'ha tocat l'infern, ja no sortiràs de l'infern. Si t'ha tocat a purgatori, estàs com en la Champions League, l'altra, com es diu? L'Europa League. L'Europa League, no? Com, pots accedir si guanyes a la següent, que és el paradís. Però totes les persones o ànimes que estan en el purgatori arribaran al cel. Tenen el perdó de Déu. El que passa que han de purgar, ja la paraula, han d'expiar, han de laxar. Per això, encara que són patiments molt grans, estan contents, perquè on arribaran serà la felicitat eterna. Per què? Perquè veuran la cara de Déu. I llavors diguéssim que sí, seria això. A vegades el catolicisme té un punt de masoquisme, no?
Mira, això ha estat molt interessant perquè m'he endinsat molt en el món del catolicisme i del cristianisme i a vegades el catolicisme, sobretot l'actual, mal interpretat, s'ha basat en Dante. És molt curiós, és a dir, no Dante es va basar en el catolicisme i després ha hagut com una regressió i moltes idees que tenen del purgatori no són extretes de la Bíblia, que en teoria és el llibre, no? La sola escriptura que diuen els protestants, no, es basen en les iconografies del Dante i això és una mica perillós, això és una mica perillós, no? És a dir, i jo soc creient, és a dir, penso que per fer aquest tipus d'obres has de ser creient, si no passa a ser il·lustració. I jo soc creient, però he descobert, al principi m'enfado, però després potser amb alegria, que moltes iconografies que tenim, sobretot del purgatori, són productes de la imaginació d'un ésser humà, de Dante Alighieri, que té la marinera. Sí, però realment és el que hem dit, no podria afegir més. Hi ha purgatoris que són un autèntic infern. Sí que són. No hi ha redempció sense penediment? Ostres, que una gran pregunta. Gràcies. Si és Dante, no n'hi ha. N'ha d'haver penediment. Si és Bartomeus, potser no és necessari. És a dir, el penediment... És a dir, jo penso que el purgatori moltes vegades es passa en la vida. A la vida tu reflexiones i decideixes ser bo o ser dolent. Jo crec que existeix la dualitat, de ser bo o ser dolent. I aquesta tria servirà d'alguna manera per les properes existències. Al final, és molt important, potser en aquesta història, és el final. Al final, Dante es banya en un riu, igual que els grecs, que és el riu Leteu, on oblida tot el seu passat. Tot el seu passat és tota la vida. I després es banya en un altre que es diu Eunoé, en què recupera la memòria sense els pecats. D'alguna manera, moltes vegades penso que el purgatori o l'empenediment s'ha de fer en vida. I això només és un procés anímico-burocràtico. És a dir, no sé si se m'arriba a entendre, no? Sí. Has de passar per aquí. De totes maneres, fins a quin punt el penediment serveix d'alguna cosa quan el mal a un tercer ja està fet? O fins i tot el mal a un mateix? Doncs mira, en Dante explica, no recordo ara, mira que l'he dibuixat, el cercle dels luxuriosos en l'infern. Però també aquí n'hi ha un cercle, aquí n'hi ha un esglaó dels luxuriosos. I em vaig quedar una mica parat perquè vas pensar, com és possible? Quina diferència n'hi ha? És aquesta part de l'empenediment. Les persones que no s'empenedeixen d'haver estat luxurioses perquè han fet mal a altres persones, me refereixo a violadors, o les persones que no ho han pogut evitar perquè tenien un excés d'amor desmesurat, en aquest cas al sexe, però que eren bones persones. I fa aquesta distinció. No sé si arriba a explicar la teva pregunta, però realment, i què dona aquesta distinció? L'empenediment, com dient, potser m'he passat en vida, no havia d'haver fet aquestes orgies, no s'explica, o ser tan avariciós, o també l'altra seria, o ser tan golafre, no? Però no he pogut evitar. I ell li denomina, per això els perdona, amor desmesurat. És això. Infern, purgatori, falta ara el paradís. El paradís. Ja heu començat a treballar o entre una obra i l'altra necessiteu desintoxicar-vos? Les dues coses. Necessito desintoxicar-me perquè realment són processos molt espessos, molt condensats, molt densos. Però, per altra banda, has de continuar. Has de continuar i has de tenir molt clara tot el que he fet en la memòria per continuar. Llavors ja he començat a fer bocetos, que després, cualquier parecido con la realidad será mera coincidencia, no? Però sí que els aparco, no enganyaré, 3 mesos per fer altre tipus d'obra, potser més lleugera, més alegre, que també m'ajuda, com tu dius, a treure'm, mira, purgar, a desintoxicar-me. I després ja ficar-me, endinsar-me en el següent, canviar absolutament de pensament, de filosofia, de música i endinsar-me en el paradís. Quina música li tocaria al paradís? El pop? Música dels 80, potser? Els Beatles, com a molt.
Cal dir que no hi ha un paradís únic. No. Aleshores, el paradís que Bartomeu es farà serà el seu paradís? Serà el paradís de Dante? Quin paradís serà? Això sempre tinc el meu diàleg amb el Dante, no? Dient, quin paradís vols, que tu em mostres, i després no pots evitar posar la teva petjada. I mostro una mena de diàleg entre el paradís del Dante, que l'utilitzo com a referència, però al final realment poso la meva cullerada i poso la meva manera d'entendre el paradís. Al final, totes les meves experiències, perquè això és experiencial, posaré les meves experiències i el que jo considero que serà el paradís. Jo considero que n'hi ha una força creadora i creativa i que jo soc part d'aquesta força. I això ho hauré, no tinc ni idea com era, però ho hauré de reflexar dins del paradís. Els colors llampants i alegres, bueno, són les al·legories i els símbols que aquí ens ajuden a entendre que això és l'alegria, no?, els colors. Però tinc molt pensat fins i tot que l'última part del paradís, això és una idea molt boja que em dona voltes, potser és una cosa en blanc, desconeguda, que no sabem. O un NFT. O un NFT, que bueno, és més o menys el mateix, nada, res. I la darrera pregunta, com porteu el vostre propi viatge iniciàtic? Caminant. Caminant, l'únic que sé que puc fer és anar avançant. Mirar enrere és una experiència, serveix com a motor. M'ha ajudat a entendre tota aquesta obra que jo, com Xavi Bartomeu i com a artista, tinc un final aquí. I aquest final no és ni important per la resta de la humanitat, ni per l'univers, ni molt menys. Però aquesta petjada que deixo pot ajudar. I jo ja passo altres estaments. Potser, per mi, això ha estat l'inici, és una mica profund, però per comprendre la meva mort, la meva pròpia mort. Realment està profund. Gràcies. Fins al paradís. Fins al paradís. El paradís a la terra, no... Sí, no esperem tant. No confonem. Moltes gràcies, Xavier Bartomeu, que esteu exposant aquí al Reial Cercle Artístic fins al 15 de novembre. Fins al 15 de estarem novembre. Doncs tindrem oportunitat de veure-us a través de la televisió del Cercle i si no, doncs com toca, venint a veure-ho aquí, al carrer dels Arcs, al número 5, l'entrada és lliure.